Com va néixer la idea? Pues, com us deia, en aquesta època d'autònoma jo me sentia bastant sola, perquè estava treballant sola a casa, fent molts projectes, molt feliç i molt contenta, però molt aïllada de la comunitat lingüística i d'activistes, i pues, també tinc aquest dolor de llengua que jo el defineixo com la preocupació perquè pugui morir la meva llengua, que tenim molts parlants de llengües minoritàries. Bueno, ok, he de col·locar-me en espais concrets per anar a trobar el que és el sentit de comunitat, i em sentia sola. Llavors era com, necessito fer alguna cosa per a que ens trobem. Jo havia anat a retiros de ioga i meditació, que és el típic retiro, és això, no? És com que vas i estàs allà molt zen, un cap de setmana, amb menjar boníssim, a la natura, amb altres persones, però algo com superespiritual i com per retirar-te de la vida moderna, no? I jo pensava, i com seria un retir de llengües? La idea me venia aquí i era com, pues m'agradaria que hi hagués un retir de llengües. Com seria, no? Seria possible? Llavors, pues, com que havia anat a tants retiros, vaig agafar mentalment el model dels retiros, que és normalment un cap de setmana, del divendres al diumenge, que es fan activitats, agafes un lloc a la natura, t'ajuntes amb gent i fas coses. Vaig plantejar una proposta, vaig buscar un lloc i proposar una data. Et voilà.